Avui s'ha ficat a ploure un poc com a preludi, no?, dels temps foscos que ens toca viure. Així reivindiquem, no?, aquesta idea fonamental de que sense llibertat d'expressió no hi ha periodisme digne i sense bon periodisme lliure, independent dels poders polítics, i amb garanties de fer-ho sense que te maten, no?, pues no hi ha una democràcia real. També en l'àmbit internacional pues, veiem que, no, que està creixent esta ola de moviments autoritaris i que la premsa és un enemic. Ara som enemics, quan no ens utilitzen som enemics. No? Al voltant de Donald Trump i el seu entorn, en el país que hauria ser l'adalid de la llibertat i de la democràcia i de més, veiem com cada vegada hi ha més repressió. No? I Hannah Nathanson, que ha sigut reconeguda enguany amb el Premi Llibertat d'Expressió, està investigada per l'FBI, entren a sa casa, li furten el mòbil, li furten l'ordinador, ha de canviar de mòbil, d'ordinador, tancar les xarxes socials, no pot eixir del país, no pot parlar amb ningú, simplement perquè el que ha contat no li interessa el president i el seu entorn. No? I cal posar paraules al silenci, d'entendre que explicar la veritat és també una forma de reparar la justícia. Per això té tant de sentit reconèixer avui la tasca de Cristina Fallarás, una periodista que ha convertit la paraula en una ferramenta per visibilitzar violències, abusos i silencis imposats, i que ens ha narrat com han patit les conseqüències. Una declaració o un relat dels fets que és esgarrifós, que ens ha posat els pèls de punta i que no li desitja ni al meu pitjor enemic. Està totalment desprotegida i això no hauria de passar en Espanya.